Bé, doncs la meva aportació és moure'ns compartint una perspectiva integral de la mobilitat i el que faig una mica amb aquesta aportació és fer primer de tot un context, una mica d'història, unes històries de lo que és la micromobilitat, d'on va sorgir, unes històries de com això es va portar a terme en el seu moment, en quin context, i com ara hem vist una espècie de disrupció, i faig entre cometes, perquè després comentaré, d'una introducció d'aquests sistemes de forma compartida, tant patinets com bicicletes, motocicletes, etc. Llavors, el que també m'agrada fer és connectar això amb el tema de l'equitat i la justícia social, en el sentit que la mobilitat ens ajuda a omplir unes necessitats que tenim els éssers humans. Gràcies a que ens movem podem fer moltíssimes coses, relacionar-nos, treballar, cuidar persones, etc. Llavors és molt important que tinguem en compte que aquestes necessitats han d'arribar a tothom i de la mateixa manera o de la manera que els sigui més beneficiosa. Llavors, com fem això? Per fer això proposo un marc que és un marc integral, de veure la mobilitat, no només pel que fa a les infraestructures, diguéssim així, el medi construït, sinó també temes d'educació, temes de normativa, temes de governança i participació, fins i tot els contextos culturals i socials. Llavors, això són temes molt importants que hem de tenir en compte quan fem no només polítiques públiques, sinó també l'avaluació de les mateixes i també quan fem aquesta regulació i aquestes parts més del control que està duent a terme en aquest cas els departaments de la Generalitat i de l'Estat en quant a la competència.